Que bé que esteu aquí, tarda de sol, al Banc del General, al Castell de Sant Ferran, final de les festes de Setmana Santa, de Pasqua, i aquí tenim els dos germans Buxó, els bessons més coneguts de Figueres. Cipi i en Zape. Senyor Joan Buxó, com estem? No tan bé com tu, però anem fent. Doncs això vol dir que estàs molt malament, si no estàs tan bé com jo. Senyor Josep Buxó, molt de gust. com estem? Bé, i què fan els dos bessons més famosos de Figueres? Expliqueu-me. Voltem molt. Sí? Sí. Molt bé. Això m'han explicat, això m'han dit, que de fet, i a més com que teniu una presència a les xarxes socials i tot això, us agrada caminar, fer excursions, de vegades cadascú la fa pel seu compte, de vegades les feu junts, i nosaltres hem dit, escolta, tenint en compte tot el que la gent us aprecia, tenint en compte el que us agrada comunicar per aquí per allà, potser un més que l'altre, no? Que n'hi ha un que és una mica més xerraire i més... Sí, home. Molt bé. I anava a dir, i si us seguim? I si us acompanyem en alguna d'aquestes passejades i ens porteu per llocs i escolta'm, el que farem nosaltres serà posar la càmera i vosaltres xerreu i digueu el que us vingui de gust. Què et sembla la idea? A mi em sembla molt bé, i més amb un lloc emblemàtic, que no em cansaré mai, i ho dic sempre, a les xarxes socials, el Castell de Sant Ferran. És la fortalesa més gran d'Europa i crec que tots els figuerencs i empordanencs i tothom que ve en queda meravellat, i més ara que gràcies a Déu està molt ben cuidat. Però espero que el dia de demà es puguin fer més activitats aquí dintre, perquè aquest lloc s'ha d'aprofitar, com altres llocs que tenim a Figueres, que són llocs perquè la gent que vingui no és que sigui de passada, sinó de poder visitar tot aquest entorn que tenim tan fabulós. Bueno, però gràcies ara al programa aquest, Orgull de Figueres... Home, i tant, i tant. Amb el senyor Díaz Campany... Sí, i el senyor Fedeluque. Exacte. Però escolta'm, això ja en parlarem Si algun dia aneu a visitar el Castell de Sant Ferran, ja en parlarem d'això. Ara, només volia destacar una cosa. Només li he dit bona tarda a en Josep Buxó i ens ha deixat anar una parrafada aquí, has vist, no? Sí. Sempre ha sigut així, és a dir, tot el que ell ha parlat de més, tu has parlat de menys, o de vegades us equilibreu? Jo sempre, jo soc de poc. I ell és de massa. Ell és de poc, pobret, ell és de poc. Tinc la sort, I tu de massa. Tinc la sort que gràcies a Déu, fins avui dilluns de Pasqua, que el meu germà m'ha acompanyat a tots els homenatges i estudiants que m'han fet a tot Espanya, i més a Madrid i més a Barcelona, a la Generalitat. Ho tinc que agrair-ho perquè gràcies a ell, i que m'ha acompanyat, i hem fet vida per al tanto. No és que m'hagi acompanyat solament amb la gent que m'ha estimat, però això m'ha servit per enlairar, humanitzar i catalanitzar la meva ciutat de Figueres. Perquè sempre que he sortit de casa he anat a turisme a buscar dossiers de Figueres i d'Andalí per poder repartir a tothom. I això el meu germà és testimoni. Noi, quina medallota que t'ha penjat, Pots estar content, Bueno, mentre no sigui d'oli, la medalla. Escolta, tu sabràs. Escolta, recordem una cosa. Vosaltres sou bessons, evidentment. Els vostres pares eren sastres, oi que sí? Molt bé. Jo també. Tu també? 8 anys. Sí, d'acord. O sigui, vas començar amb els pares? Sí. Molt bé. Però després heu tingut altres professions. Tu has treballat en el món de les arts gràfiques. 47 anys. Sí. I no es van cansar les arts gràfiques de tu? No, al contrari. No faltaven lletres. Sí, exacte. Es van acabar les lletres, té raó. En canvi tu has sigut de mirar més de prop, has sigut de regular la vista. Bueno, jo abans tallava roba i després vaig tallar vidres. Sí, però perdona... Vull dir que tot era tallar. O sigui que tu feies els propis vidres de les ulleres. No els feia, jo els retallaven a les muntures que els enviaven els dia de marcar. Pobre de mi, jo que no tinc ni idea de com és aquesta professió, quan dic tu els retallaves... Josep, però perdona, el meu germà no ha explicat aquesta anècdota. Quina? Allà a l'òptica on treballava, va anar un company com tu, allà diu, Joan, no sé pas què em passa als ulls, tinc com pampallugues. I tenia una màquina allà, diu, posa els ulls aquí. I li diu, el meu germà, diu, tu el que falta són ulleres de lluny. I el tio vaig a la persona a comprar-los. Home, és que... Això va passar, no me'n recordo jo. Jo crec que s'ho ha inventat, això, Jo crec que s'ho ha inventat, Sí. Tu no pots dir, sí, això em va passar a mi. No sé que fos de la broma, clar. Sí. Escolta, quan vosaltres veieu bessons
d'aquests de ficció, com els Dupont, o com em deien Hernández i Fernández en català i en castellà. Què en penseu? O el Zipizape, us hi veieu representats o sempre són caricatures del que és realment una vida de dos germans bessons? Per mi caricatures, perquè nosaltres som bessons, però ara, als 71 anys que hem complert fa poc, abans sí que érem clavats i els pares, per descansi, el pare que era sastre, com el meu germà, ens feia vestir sempre iguals i anàvem al parc, anàvem on sigui i no sabia ningú qui era en Joan. Sí, perquè es posaven un número darrere. Ah, això que sí. Bueno, l'anècdota també. L'anècdota, quan jugàvem al Figueres, m'expulsaven a mi i posaven el nom del meu germà. No m'ho crec. Sí, i tant. Segur que aquesta no és una exageració? Jo era molt net, era molt d'allò, però ell era molt brut. En Gep allà on jugava, la gespa no creixia. Destraler. I un dia allà anglès va saltar un tio del públic, em fot dues hòsties o alguna cosa, em foten les dues hòsties perquè no sé què va passar amb en Gep, i l'àrbitre, en vez de posar el seu nom, em posa el meu, i els dos partits per mi. Això se'n diu solidaritat fraternal. Sí. És l'ajuda entre germans. No, res. I una anècdota, i perdona que t'interrompi, una anècdota amb el meu estimat amic, el senyor Carles Lloberes, Molinet, president d'honor de l'Esportiva Figueres. Nosaltres jugàvem abans del València al camp de l'Alfà, amb els juvenils, i jo el dilluns començava a treballar a l'impremta on treballava en Carles Lloberes. I em diu en Carles Lloberes, que això em va quedar gravat, i ell també sempre ho posa a la llum pública, diu, nano, seràs una fava jugant a futbol. Dic, per què, senyor Carles Lloberes? Diu, perquè tant és a davant com a darrere. A darrere jugava jo de defensa i a davant jugava el meu germà de delanter. Són anècdotes que... Escolteu, per acabar aquesta presentació, tot i que crec que no cal, en Joan i en Josep són dues persones que tota la seva vida han viscut el futbol amb gran passió. Van jugar a futbol, van animar molt la Unió Esportiva Figueres, van contribuir a la creació de la penya unionista, que amb aquell bombo, us en recordeu, i aquelles banderes enormes en el marcador del Camp del Fà animaven sense parar, i després van convertir la penya unionista en un lloc de creació, de passió pel futbol, d'acompanyament de nanos perquè anessin practicant i millorant com a futbolistes des de les edats més tendres fins que eren juvenils, no? I tant, des de que cagarius i juvenils. Clar que sí. Doncs tot això ho han fet aquests senyors. És clar, davant de tot això han fet una negociació molt intensa amb ells, des d'Orgull de Figueres, molt dura. Jo no sé el que van trigar Messi i el Barça en negociar el seu contracte l'últim, perquè clar, quan va arribar Messi era un nano jovenet amb el seu pare, no? Però jo no sé el contracte de l'Mbappé amb el Real Madrid, el que van trigar a negociar-lo, però aquest ha estat dur, amb en Joan i en Josep Buixó hi han hagut moltes hores de negociació, moltes hores d'estira i arronsa, ens hem penjat el telèfon, ens hem enfadat, però mira, aquí els tenim. I les proves, i no és per posar-me a mi ni flors ni violes, però gràcies a Déu, he estat 42 anys treballant per l'esport formatiu, transmetent els valors humans i amb un grup de discapacitats. Això per mi m'ha ajudat a estimar més aquesta vida. I això sempre ho he remarcat a tothom que m'ha fet entrevistes, com ara Orgull de Figueres. Això ho remarco perquè sempre queda dintre el meu cor. Queda dit. Senyor Buixó, fins molt aviat, anem a fer la primera passejada, d'acord? Vale. Vindrà un taxi o alguna... Si vostè el demana, cap problema. Senyor Buixó, fins molt aviat, anem a fer la primera passejada. Igualment, sempre al vostre costat. Els deixo. Fins ara.